Cap a Belén va una burra. Bueno, no és així la cançoneta exactament. En este cas anem a canviar la cançoneta. Cap a l'Ajuntament de Benirredrà va la burra. I en este cas és perquè Andrés va casar-se amb Amparo. Lo bo de la història és que Amparo està a la porta de l'Ajuntament i no sap res, no sap en quin mitjà de transport arribarà Andrés. Quina sorpresa li va donar. Pues me parece una cosa muy insólita. Para algunos a lo mejor es desagradable, para mí sería encantador, és nou i molt divertit. Per tu seria encantador. Com creus que se va agarrar això a Amparo? Pues realmente Amparo no la conec, jo conec a Prefaci i sé que és un xic estupendo, o sea que a ella li deu de sentir bé. Fet per ell, pues bé. De la burra, jo què sé, què voleu que vos parli? És que no sé què. Quants anys té, com li diuen? Li diuen Lucera, té 8 anys, i això. És la primera vegada que vas a utilitzar la burra per això tan sorprenent? Home, per una boda no, però jo què sé, en festes, en Reis, per exemple, en Gandia i això vaig, i en algunes festes i això, doncs m'ho diuen i vaig. Va ser Andrés el que te va proposar esta broma o va ser tu el que li ho vas aconsellar? Ell me'l va proposar. Tinc un germà que és bombero i com ell també és bomber, pues, per mediació d'ell sabia que jo tenia una burra i diu, la meva dona va en un Mercedes, diu, jo amaneixeré en la burra. Comenta-nos què fa un bomber damunt d'una burra. Bueno, què fa un bomber damunt d'una burra? És una manera d'expressar la meva felicitat. Entonces, volia agrair a la gent que ens rodeja, tant familiars com amics i tot, volia fer-los una gràcia, no? Passar-ho bé, un ratet, passar-ho bé, i que a partir d'avui, pues, que totes les coses que vaig vegin igual de divertides com el que vull fer, saps? I jo penso que una de les coses que vull fer sempre és sempre pujar una burra. Entonces, pues, el casar-me també és una experiència nova per a mi, molt important, i volia, pues, d'una manera graciosa que fora diferent. I dic, pues, per què no dar d'una burra? I així estava de la burra. I fet i pensat. I meus companys, com saben que jo parlo en sèrio, pues m'han portat la burra. I tu com penses que se va agarrar a Amparo? Bueno, Amparo m'imagino que conèixer-me a mi, com és una meravellosa persona, conèixer-me a mi m'imagino que s'alegrarà i compartirà, pues, la meva satisfacció de pujar un burro. Ni més ni menys, jo penso que li agradarà. Y entonces, pues claro, m'imagino, pues claro, que riuran, no? Riuran tots. I el que no riga, pues pitjor per ell, no? L'important i el moment és el meu. Ja està. Enhorabona, molt bé, molt bé. Mío, la guapeta, la solera y el embrujo de la noche sevillana no lo cambio por la gracia cortijera y el trapío de mi caca jerezana. A su grupa vas lo mismo que una reina con espuelas de diamantes a los pies que luciera por corona y como peina. Per fi ha arribat la burra. Què t'ha paregut d'esta sorpresa? Què t'ha fet? Pues qué voy a decir, no sé. ¿Te lo esperabas? No. Algo, pero no esperaba que se atreviera. Las campanadas de fondo, la pareja está casi ya contrayendo matrimonio, están dentro del ayuntamiento y yo me quedo aquí fuera con Lucera, a ver si, no sé, a ver si se me pega algo, me da suerte, y alguien viene a por mí también en burra, porque la verdad es que lo he visto precioso, una cosa maravillosa, digna de un reportaje para Zapin Zapin. Espero que les haya gustado mucho, me quedo con Lucera.